Hola, culés. Ha arribat el moment d'anunciar que aquesta serà la meva última temporada al Barça. Ha estat un camí inolvidable. Des de petit, quan venia a veure els partits o els seguia per la tele, sempre vaig somiar en poder jugar amb aquesta samarreta i en aquest estadi. Però la realitat ha superat tot el que vaig somiar. Será muy emocionante los últimos partidos en el Camp Nou, poder despedirme, pero sobre todo pues con el título de Liga sabe muchísimo más mejor. Xavi, juega la pelota Xavi, no llega Puyol, Piqué, agarró esa ahí, el disparo. Plenty of white shirts in the way. Busquets makes it 2-0. Sergio Busquets, the ball coming out to him after the original shot by Ferran had been blocked. I think Busquets probably couldn't believe his eyes. Qui m'havia de dir, quan vaig arribar sent juvenil, que podria viure 15 temporades al millor club del món. El club de la meva vida, del qual he estat, soc i seré aficionat, soci, jugador, capità, i poder superar els 700 partits. Ha estat un honor, un somni, un orgull. Ho ha estat tot poder defensar i representar aquest escut durant tants anys. Però tot té un inici i un final. I encara que no hagi estat una decisió fàcil, crec que ja ha arribat el moment. Llegó Sergio Busquets también con la zurda. ¡Gol! Del Barça. Con la zurda de Sergio Busquets, capitán de la victoria ante el Mallorca. Festeja Ter Stegen, festeja el Camp Nou. El zurdazo de Sergio Busquets para marcar el gol del Barça, que se aleja así de grande. Sergio Busquets, 2-0 en favor del conjunto de Xavi.
donar les gràcies a totes les persones que ha fet possible viure tot això des del primer dia fins al que serà l'últim. I sobretot als meus companys, amb els que hem compartit milers d'hores de convivència. Bromes, xerrades, entrenaments, partits, alegries, tristeses, celebracions, tot. Gràcies. I com no, a la meva família, que sempre m'ha fet costat en els moments bons i en els no tan bons, fent aquest camí el més especial i sacrificant moltes coses per acompanyar-me i veure'm feliç. Messi, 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 elevado al balón! Moltes gràcies per tot i ens veiem aviat en els últims partits. Ser del Barça és el millor que hi ha.